L'altre, Mary Shelley. Aquest curs què és? És molt senzill. És agafar la senyora Shelley, que nosaltres coneixem per la gran novel·la Frankenstein de 1818 i que coneixem també com l'esposa del gran poeta Percy Bysshe Shelley. I aleshores el que fem és apartar Frankenstein, apartar Percy Shelley i mirem la senyora Mary Shelley, ella sola, i la seva obra literària. Perquè Percy Shelley va morir el 1822 i la senyora Shelley va morir el 1851, amb el qual van transcórrer 30 anys, més o menys, després de la mort de Shelley, que ella continua escrivint i escriu fins al final dels seus dies. I nosaltres la mirem com si fos autora d'un sol llibre, que és Frankenstein. Frankenstein és una obra mestra, indiscutible, però l'apartem aquest cop per veure com és la resta de l'obra de Mary Shelley. Resseguirem tota la seva vida i tota la seva obra i després llegirem i comentarem 4 obres d'ella. Un llibre de viatges que ella fa a la joventut per a Europa. Després mirarem una novel·la que era tan escandalosa en el seu dia que no es va publicar fins anys després de la seva mort. Després mirem la seva obra poètica, també era poeta, i mirem la seva obra de contística, de relats, que a més trobarem la gran sorpresa que un dels relats és, diguem-ne, un dels elements que ajuda a néixer el gènere que nosaltres coneixem com la ciència-ficció o la literatura d'especulació que figura que li hem de dir ara. Aleshores, aquí està adreçat aquest curs a qualsevol persona que tingui interès per Mary Shelley, que tingui interès per la literatura del XIX, que tingui interès per la gran literatura, perquè ho és. Així que us espero en aquest curs, que serà un descobriment, perquè és una gran desconeguda fora de Frankenstein i fora del seu famós matrimoni.